La Joventut Nacionalista de Catalunya del Vallès Oriental ha presentat aquest dijous al Parc Torres Villà un conjunt de propostes per contribuir a la lluita contra el canvi climàtic i la preservació del medi ambient. Hem fet una bateria de propostes, com deia, de 28 propostes, on entrem a detallar propostes per contribuir en la lluita contra el canvi climàtic i la sostenibilitat, en aquest cas, dels municipis del Vallès Oriental. Per exemple, aquí al lloc en el que ens trobem ara, no? El parc Torres Villà, és un parc verd que disposa la ciutat. Una de les nostres propostes és fomentar i incrementar l'ús d'aquests parcs, realitzar actes lúdico-esportius en aquests parcs per tal que la ciutadania els conegui, sigui coneixedora de la importància d'aquests parcs i del benefici que ens aporta. No? Les 28 propostes per la lluita contra el canvi climàtic i la sostenibilitat dels municipis del Vallès Oriental giren entorn 8 grans eixos, que són espais verds, energies renovables, gestió de residus, mobilitat sostenible, economia verda, ús de l'aigua, urbanisme sostenible i el medi ambient i la comunitat. Amb aquesta roda de premsa, comencem a posar aquestes propostes a la llum de tothom. La idea és fer-ho públic per tothom primer, però després ja tenim pensada l'estratègia perquè arribi a tots els ajuntaments, mitjançant els grups municipals de Junts per Catalunya. Amb la presentació d'aquestes propostes, la GNC del Vallès Oriental vol reivindicar que els joves no només poden parlar de joventut i d'oci i que estan preparats per parlar de qualsevol cosa, ja que com a tothom també els afecten les decisions que es prenen en l'àmbit polític.